El Brujo, Dámaso Rodríguez Martín, va ser un assassí canari que va aprofitar l'entorn feréstec de l'illa de Tenerife per fer de voyeur, per amagar-se un cop escapolit de la presó i, òbviament, també, per això en parlem avui al nostre programa, per cometre diversos assassinats. Avui coneixerem la seva història, les seves malvestats i també el seu trist, tràgic i contundent final. Benvinguts a La nit més fosca. La nit més fosca.